Pensem ara a parlar amb el responsable del centre de l'AS, el Centre d'Estudis per la Pau, és el Pere Ortega, el seu president. El Centre de l'AS d'Estudis per la Pau fa incidència en la cultura per la pau, en els efectes negatius del militarisme i en els conflictes armats. Les seves línies d'investigació són el comerç d'armes, el finançament de la indústria armamentística i militar i les operacions militars a l'exterior. Van néixer l'any 1999 dins el marc de Justícia i Pau. Van participar també de la campanya contra el comerç d'armes del 88. Ara són entitat ja autònoma i independent. Col·laboren amb moltíssims organismes internacionals i això vol dir que tenen influència a través dels informes que redacten i dels estudis seriosos que fan. El Pere Ortega, com dèiem, és el president del Centre de l'AS. Ell és llicenciat en Història Contemporània i professor de Conflictologia a la UOC. Hi ha una assignatura que es diu Conflictologia a la Universitat Oberta de Catalunya. És investigador i analista en temes de pau, de no violència, de desarmament i conflictes. Va ser president també de la Federació d'ONGs per la Pau i publica un blog on podeu estar doncs, al cas de les seves opinions i del que ell estudia, un blog que pretén divulgar tot plegat això, Cròniques Insubmises, on el darrer article, el darrer post que ha publicat, ens parla sobre els pressupostos en defensa del nou govern de l'Estat espanyol. El seu darrer llibre, publicat aquest mateix any, es diu Economia de Guerra. I una bona manera d'entrar en tot aquest tema que domina tant el Pere Ortega és escoltar-lo avui. Pere, quan vulguis. Bé, moltes gràcies, molt content. Molt content, però també molt avergonyit. Molt content per estar entre vosaltres, per estar en un acte de solidaritat, per estar en la meva ciutat, Tarragona, aquí vaig néixer jo, però també molt avergonyit per el motiu també que ens trobem aquí. Molt avergonyit perquè aquests refugiats que no volem acollir doncs han de ser motiu de solidaritat i per això estic content i hem d'arribar a buscar i saber quines són les causes que intentaré enumerar seguidament de per què fugen aquesta gent. Però abans vull afegir dues cosetes que m'han suggerit abans de pujar. Una, que també em sento molt avergonyit perquè en aquests jocs que demà s'inauguren també hi ha, el que després denunciaré, una part de militarisme. Militarisme perquè en el port de Tarragona ha arribat un vaixell que és el buc insígnia de l'Armada Espanyola i per això li van posar el nom de Juan Carlos I, un vaixell de 27.000 tones, un vaixell enorme, que va tenir un cost enorme, 4.000 milions d'euros, que no se sap ben bé per què serveix. Aquest vaixell es diu, a part del patronímic, es diu buc de projecció estratègica. El seu nom ja indica per què serveix. Serveix per projectar les guerres allà on calgui. De projecció estratègica. És evident que Espanya participa en poques guerres, però així i tot ha participat en algunes. Ha participat en el bloqueig d'Iraq, ha participat des de la rereguarda, però ha participat en el bloqueig de la guerra de Líbia. Això és una cosa que m'avergonyeix, com m'avergonyeix la segona, el que ja s'ha dit des d'aquest comunicat, al qual no tinc res que afegir, perquè jo crec que el comunicat que heu llegit ja ho deia gairebé tot el que estem dient ara aquí els ponents, però també s'ha dit una cosa que vull recalcar, i és aquesta excarcel·lació d'aquest grup violent i violador de noies que acaba de sortir al carrer la manada i que ens hauria d'avergonyir a tots plegats. No solament a les dones, també als homes. Però continuo amb les vergonyes. A veure, aquí s'ha parlat de desigualtats. I jo vull afegir, aquestes desigualtats se sostenen
perquè tenim uns governs que no governen per la majoria de la població, que governen per les èlits. I aquestes èlits són les culpables de que tinguem una situació de desigualtat en el món. Èlits, que tenen noms i cognoms, també les anomenem corporacions, corporacions que es dediquen a practicar un comerç desigual entre els països empobrits i països rics, en benefici dels rics, entre els quals estem nosaltres, i uns governs, bueno, unes èlits, unes corporacions que es dediquen a l'expoli dels recursos d'aquests països empobrits. Ja tenim unes causes. I aquests països empobrits, quan es rebel·len o quan no permeten que aquestes èlits i aquestes corporacions puguin fer els negocis que a elles els interessa, no dubten en usar una qüestió que és cabdal per mantenir les desigualtats en el món, que és el militarisme. El militarisme és el braç armat d'aquestes corporacions per mantenir aquestes desigualtats en el món. Per tant, el vaixell de guerra que està al port de Tarragona participa d'aquesta situació. I això és evident amb el que a continuació intentaré explicar. Abans s'ha dit que en el 2016 teníem 65 milions de refugiats. 65 i mig, per ser exactes. Fa dos dies ha sortit l'informe d'ACNUR que recompta el número de refugiats i desplaçats en el món. Pues en un any només, del 2016 al 2017, hem passat a 68 milions i mig. En un any, 3 milions i mig de refugiats més que hi ha en el món. I el 85% d'aquests 68 milions i mig que hi ha en el món provenen dels països empobrits, d'aquests en els quals nosaltres practiquem un comerç desigual, d'aquests on extraiem els recursos per al nostre desenvolupament, no pel seu. I ja he dit que a vegades recorrem a la guerra. I d'aquests 68 milions i mig vull recalcar uns quants que són, en la seva majoria, per causa de guerres. Mireu, de Síria, país en guerra avui en dia, n'hi ha 6,3 milions de desplaçats, de refugiats, perdó, que han travessat les seves fronteres. D'Afganistan, un altre país en guerra, i parlo dels més nombrosos, 2,6 milions. De Sudan del Sud, que torna a tenir guerra, 2,4 milions de refugiats. De Somàlia, país que hi ha guerra, 900 mil refugiats. De República del Congo, 600 mil refugiats. De Sudan, del nord, 700 mil refugiats. I només parlo de països en guerra. De República Centroafricana, 500 mil refugiats. D'Eritrea, 500 mil refugiats. De Burundi, 400 mil refugiats. I ens oblidem dels refugiats de Palestina, que en tenen 5,4 milions de refugiats. I són producte també d'una guerra, que va començar el 48 i que avui perdura. Per tant, la majoria de refugiats que tenim en el món no solament són per desigualtats econòmiques i que volen buscar un futur millor fugint dels seus països on hi ha hambrunes, també són majoritàriament per culpa de les guerres. Guerres en les quals participem els països del nord, els països desenvolupats. En totes aquestes guerres hem estat nosaltres present. No cal dir, per exemple, a veure, posaré només un exemple, Líbia. Líbia era un país que acollia 2 milions de persones immigrants als quals els donava feina, perquè Líbia és un país molt poc habitat, 5 milions i mig d'habitants, i els acollia. Va arribar una guerra que vam fer nosaltres per fer fora, evidentment, a un dictador i un sàtrapa, i vam instal·lar el caos. Aquests 2 milions de treballadors immigrants van tenir que fugir. I a sobre, van expulsar totes les milícies que es van crear cap a països del voltant, a Mali, a Burkina Faso, a Senegal, a
a Níger, on han provocat nous conflictes en aquestes zones. Per tant, som causants de guerres i de refugiats. Només a l'Orient Mitjà, el país, la zona del planeta on hi ha més conflictes vius, sobretot el de Síria i el de Iemen, Europa en els 10 últims anys ha venut 20.000 milions d'euros en armes. I els seus principals clients són, ja us ho podeu imaginar, Aràbia Saudita, Iraq, Emirats Àrabs Units, Qatar, països que estan implicats directament en la guerra de Síria o en la guerra del Iemen. També està Espanya entre aquests. Espanya és el setè exportador d'armes del món. Encara que ens diguin que Estats Units és el primer, i ho és, i el segon és Rússia, i ho és, ja he dit que en el seu conjunt els països de la Unió Europea són el segon i exporten el 25% de totes les armes del món. Estats Units, el 33%. Fixeu-vos que com a potència, la Unió Europea és la segona potència en militarisme en el món i sobretot en exportar la guerra. Perquè les armes que ven, Aràbia Saudita especialment, que és el segon comprador d'armes del món, serveixen per alimentar els conflictes de Síria i de Iemen. Ja sabeu que Aràbia Saudita en aquest moment està bombardejant el Iemen, un país que està patint una hambruna que afecta a 4 milions de persones. I per tant, són corresponsables. Espanya també. Espanya, i a través, evidentment, per si no ho sabíeu, de la família real Borbón, que és molt amiga de la família real d'Aràbia Saudita i que constantment es visiten, recentment l'hereu d'Aràbia Saudita va visitar Espanya, va sopar a la Zarzuela i va ser convidat perquè venia a firmar un contracte d'armes per vendre-li 5 corbetes per un valor de 2.000 milions d'euros. I per què serviran aquestes corbetes? Pues serviran, ja us ho puc assegurar perquè no tenen una altra missió, per bloquejar Iemen, per bloquejar el comerç amb el Iemen, per contribuir a l'hambruna de 4 milions de persones en el Iemen. Espanya, només he parlat de la Unió Europea, Espanya només a l'Orient Mitjà ha vengut armes per valor en el 2017, l'any passat, per 754 milions i en els 10 últims anys per valor de 4.500 milions d'euros. I els seus principals clients, ja ho he dit, són Aràbia Saudita, són Qatar, són Emirats Àrabs Units, és Oman, és Iraq, és Egipte, país és Turquia, que encara que no sigui un país de l'Orient Mitjà, està implicat en la guerra de Síria i està bombardejant, i per tant som còmplices directes de les guerres que allà s'estan practicant i per tant dels refugiats que surten d'aquests països en guerra per buscar un espai com a mínim en el qual no siguin morts pels bombardejos d'aquests països. Però hi ha més coses, que només, i així vaig acabant ja. S'han trobat armes espanyoles, el que estic dient no és una invenció. S'han trobat armes espanyoles en el Iemen i en Síria. Maxam, una empresa espanyola, abans més coneguda amb el Explosivos Rio Tinto, si potser algú no la coneixerà, o Unió Espanyola d'Explosivos, ara es diu Maxam. Maxam va ser interceptat un camió en la frontera de Turquia, per les aduaners de Turquia, que es desplaçava des de Turquia a Jordània, a Amman. Aquest camió transportava explosius, 21 tones d'explosius, i tenia que travessar la zona controlada per l'Estat Islàmic. Per tant, ja podem imaginar que no arribaria al seu destí. Un altre cas. En Iemen han sigut trobades armes en mans dels hutis, els rebels hutis que estan lluitant per aconseguir el poder dintre de Iemen. S'han trobat granades i portacoets, lançamíssils, de l'empresa Instalaza, granada de Salambra, que fabrica Instalaza, i que se li venen a Aràbia Saudita. I per tant, Aràbia Saudita les ha utilitzat en el Iemen i
com que els hutis les han aconseguides. Per tant, sabem que hi ha armes espanyoles que han arribat al conflicte de Yemen. I en Síria s'han trobat armes com els subfusells Z-60 que fabrica Sapa Palacencia en el País Basc, i s'han trobat pistoles Star, Llama i Astra. Per tant, armes espanyoles alimenten els conflictes que després expulsen persones que venen a cridar a la porta d'Europa i que nosaltres els hi tanquem les fronteres. Corresponsables. Corresponsables perquè els nostres governs no fan res per impedir que aquestes armes surtin d'Espanya cap a països els quals, segons la pròpia llei i la posició comuna de la Unió Europea i la pròpia llei de comerç d'armes de l'Estat espanyol, no se li haurien de vendre, perquè la llei diu que no se li poden vendre armes a països que estan en conflictes o en regions que estan en conflictes o a països que violen els drets humans de les seves poblacions. I a tots els que he esmentat, això està passant. Aquí ho deixo i deixo la paraula ja en vostres mans. Pere, m'ha faltat el punt d'esperança, eh? Com ens deia el Javi n'ha donat dues de cal i una de... Tu no, tu cap.